A mí un día me dijo 40.099. Solo repetía eso. Yo me fui al kiosco y justo allí estaba ese número de los ciegos en el escaparate. Lo compré y no me tocó ni la devolución. Són fragments de les diverses creacions audiovisuals que els joves barcelonins han presentat en la desena edició ja del Festival Barcelona Visual Sound, un espai d'exhibició i plataforma que promou el talent artístic i creatiu entre els més joves. Corresponen a les 6 categories, entre d'altres, la d'animació, documental o videocreació, així com també amb els 3 concursos que han tingut lloc amb el suport de centres cívics o casals de joves de la ciutat. El jurat i el públic els han acabat premiant, cadascuna d'aquestes creacions, fruit, és clar, de l'originalitat i l'enginy. I entre els guardons el Premi Max 20, a menors de 20 anys, l'ha lliurat l'alcalde, Xavier Trias, remarca que el Visual Sound s'ha consolidat com un esdeveniment important pels joves creatius i innovadors de Barcelona. L'Ajuntament hi seguirà apostant. Amb la que està caiguent, amb la crisi econòmica que hi ha, l'única aposta bona per sortir d'aquesta situació és aquesta. És apostar pels creadors, pels joves, per la capacitat d'innovació. 1.500 participants amb més de 200 obres que han participat. No és només una aposta de l'Ajuntament per la creativitat jove. Aquests 10 anys ja de trajectòria és una data significativa. Prop d'una vintena de guardonats en la primera dècada d'un festival que és, sense cap mena de dubte, una aposta única i diferenciada de la capital catalana.